Us vaig a parlar d'un llibre anomenat El cap perdut de Damasceno Monteiro. L'autor és Antonio Tabucchi i aquest llibre tracta sobre un home que el decapiten, que és Damasceno Monteiro, i se'l troba un gitano en un parc decapitat i aleshores busquen algú que pugui resoldre el crim i el que fan és filtrar la notícia a la premsa i un periòdic anomenat L'Acontecimiento envia un reporter a que investigue tota la trama. Aleshores aquest reporter es comença a investigar, se'n troben una empresa una mica rara, n'hi ha drogues de permís, bars que no són legals, els quals els seus dirigents d'aquests locals estan relacionats amb tota aquesta trama, però al mateix temps la trama te va dirigint l'atenció sobre d'unes persones a unes altres sense que tu pugues saber qui serà finalment l'autor del crim. Aleshores és una cosa bastant interessant, ja que no és una novel·la que des del principi saps el que va passar, sinó que te va canviant el teu punt de vista. I no res, finalment es resol el crim i també està relacionada a la policia de per mig, també té un gran paper en aquesta novel·la i per això és una novel·la que m'ha agradat molt, ja que és interessant i no mai saps el que va passar després. Així que la recomano.